El Festival de Cinema de Menorca va viure nit passada la seva nit més especial. L'actriu Emma Suárez i el director Marc Retxe varen ser algunes de les estrelles convidades a l'esdeveniment que va tenir lloc a les Pedreres de Lítica. Així com es fa la fosca a les sales de cinema, a poc la nit va entrar dins les Pedreres de Lítica i va deixar pas a la llum dels projectors. La festa del Festival de Cinema de Menorca va ser punt de trobada de cineastes i amants del Cine Art a l'equador de la setmana. Y bueno, aquí descubriendo este lugar impresionante, venimos de ver la proyección de los cortos Baleares, nos queda una sesión de cortos internacionales y ahí estamos. Una de les projeccions més esperades de la nit era el documental sobre la pel·lícula La vida lliure, rodada íntegrament a Menorca i que encara no s'ha estrenat en sales. Vam escoltar els protagonistes d'aquella feina, tant el director com els actors que hi van participar i un poc descobrir com es fa una pel·lícula. Els personatges neixen a l'ombra d'un paisatge i en aquest cas han nascut a l'ombra del paisatge de Menorca i la pel·lícula és el paisatge de Menorca. No és la Menorca que la gent veu, diguem-ne, a nivell turístic, i és una Menorca dels menorquins, en aquest sentit, és a dir, molt íntima i que arriba al cor. Però la veritat és que em sembla una experiència única i superincreïble que no s'ha dit dues vegades, és increïble. Me va semblar un pel·leu dur, l'experiència va ser molt bona i m'ho vaig passar molt bé. La festa es va tancar amb la projecció del llorejat llargmetratge La Tortuga Roja.